El dolor persistente es un dolor que tiene una duración de más de 3 meses de evolución, que puede ser continuo e intermitente, y si es intermitente debe estar presente por lo menos 5 días a la semana. Desde TRADOP, que es el grupo de abordaje transdisciplinar del dolor, es un grupo de trabajo de la CANFIC al cual pertenecemos, hacemos énfasis en llamarlo dolor persistente y no dolor crónico por la connotación negativa que puede tener la palabra crónico al creer que es algo para toda la vida, cuando hoy, gracias a las neurociencias, sabemos que no tiene por qué ser así. También sabemos que el dolor persistente no tiene relación con el daño de los tejidos, sino que una vez estos tejidos se han reparado, el cerebro sigue recibiendo señales de dolor, el cuerpo sigue enviando señales de dolor, con lo cual estas vías del dolor se han sensibilizado, y esto es lo que se conoce como sensibilización central. Hay una alteración en la forma en la cual se modula el dolor. Todo esto hace que el abordaje del dolor sea más complejo, que se debe ver desde una perspectiva mucho más amplia, donde el tratamiento farmacológico no es la base del tratamiento, sino que requiere un abordaje trans y multidisciplinar, como más adelante lo explicarán mis compañeros Jordi y Cristina. Hablando del dolor persistente en personas mayores, es importante saber que todas las personas mayores no tienen por qué tener dolor, pero sí que es cierto que la edad es un factor de riesgo para tener dolor persistente, secundario a los cambios fisiológicos que se presentan con la edad. El dolor es una causa muy frecuente de las visitas de atención primaria. El 50% de las visitas son por dolor. Y hablando de la frecuencia del dolor, el dolor en las personas mayores es mucho más frecuente en la columna cervical, dorsal, lumbar, secundario a la artrosis, que es esta degeneración de las articulaciones, o al dolor que puede ser secundaria a una fractura por osteoporosis. A nivel de las extremidades, el dolor en la cadera y en la rodilla, también secundaria a la artrosis, es una causa frecuente en las mujeres. Las mujeres manifiestan o padecen más dolor que los hombres en general, y en ellas, en las mujeres mayores, el dolor en las articulaciones por artrosis también es una causa frecuente. Y otra causa frecuente de dolor es el dolor producido o secundario después de la aparición de un herpes zóster, que es lo que se conoce como neuralgia postherpética. Parlant de dolor persistent, si em comenteu quins fàrmacs hem d'utilitzar i quins hem d'evitar, us diré que n'hem d'utilitzar tants pocs com podem i n'hem d'evitar la majoria del que podem. Perquè, com us ha dit abans la companya Ingrid, el dolor persistent no és el mateix que el dolor agut, sinó que és un dolor que porta temps de durada, hi ha hagut una sensibilització central i el cervell té mecanismes d'alerta per notar dolor encara que no hi hagi estímul que el justifiqui, i a vegades la intensitat del dolor tampoc és proporcional a l'estímul que el justifiqui. Aleshores, per controlar-lo cal un abordatge multidisciplinar, que de fet és l'objectiu del grup al que pertanyem, el TRADOP, que és el tractament i abordatge del dolor persistent, de forma multidisciplinar i no només farmacològica. Aleshores, a nivell multidisciplinar, les bases del tractament del dolor, com us dirà al final la Cristina, que també forma part del grup, són tres, bàsicament. Són l'educació en neurociències, són el tractament psicoterapèutic, que inclou teràpies de relaxació com el mindfulness o teràpies cognitivo-conductuals d'última generació, i així com l'exercici terapèutic individualitzat i seguit, fent un seguiment. I aquests són els tres. Si cal tractament farmacològic, que de vegades cal, perquè és un tractament que, mentre esperem l'eficàcia dels altres, és un tractament que sol fer efecte de forma ràpida, l'hem de mantenir tan poc temps com sigui necessari, i hem de fer el tractament que fem com qualsevol altre dolor agut, és a dir, depenent de si és neuropàtic, de si és neurosensorial, si és nociceptiu, si és visceral, farem el tractament adequat a aquest tipus de dolor, fent servir coadjuvants o fent servir els analgèsics típics de l'escala d'Oms, tenint en compte les característiques del pacient, la seva edat, les comorbiditats que tingui, els altres fàrmacs que prengui. Començaríem amb analgèsics i antiinflamatoris no esteroidals, tenint en compte els riscos que comporten, si hi ha insuficiència cardíaca, si hi ha insuficiència renal, si hi ha altres fàrmacs, si hi ha gastropatia, i mantenir-los, com sempre, el menys temps necessari. Si hem de pujar un glou a l'escala de l'OMS, parlaríem dels opioides menors, com el tramadol, la codeïna gàstrica no s'utilitza pel tractament del dolor, i els opioides majors. En aquests casos tenim molt en compte que els opioides majors no han demostrat, i també els menors, no han demostrat eficàcia més enllà dels 3 mesos de tractament, que els hauríem de mantenir menys de 3 mesos i no de forma crònica. I si els hem d'utilitzar, saber
dels efectes secundaris que comporten, a part de la tolerància i dependència, el risc, com sempre, de restrenyiment, somnolència, nàusees i tota la resta. I sempre, a l'hora d'establir-los, establir un pacte terapèutic amb el pacient, de quan els comencem, per què els comencem, quins objectius tenim a l'hora de fer el tractament i en quin moment els retirarem. I això és una mica tot pel tractament farmacològic del dolor persistent. Bé, com ens afecta el dolor permanent o persistent a la nostra vida social, psíquica, psicològica? Evidentment, el dolor és una percepció desagradable. Llavors ens afecta a totes les esferes, no? Ens afecta, per exemple, a nivell de l'esfera emocional, i aquí clarament veiem que els pacients que patim dolor crònic persistent, llavors tenim més ansietat, tenim més depressió, tenim més ira, no? més irascibilitat. Tot això pot portar el pacient a prendre medicacions, per exemple, antidepressius, benzodiazepines, tot aquest tipus de qüestions. El dolor, a part de l'esfera emocional, també afectarà la nostra esfera cognitiva, no? I aquí patirem creences que són irracionals, probablement, creences limitants, no? També catastrofisme, fòbies, tot això el dolor ho pot produir clarament a la nostra esfera psíquica, no? També afectarà la nostra esfera social, evidentment, a la nostra feina, a les nostres relacions socials, a com fem l'oci, no? Que estem acostumats a fer unes determinades coses que ja potser no podem fer. Ens afectarà també a l'esfera més física, i que dir de la impotència funcional, de no poder fer les coses que fèiem abans, no? Tot això és una afectació global de l'individu, i l'esperança, i el bo és que això es pot tractar perfectament d'una manera multidisciplinar, que és el que intentem, i a través de les diferents esferes que hem parlat ara, no? I podem fer un abordatge psicològic, i podem fer tractaments cognitivo-conductuals a través també de la TREC, de la teràpia, de teràpies, de diferents teràpies, no? Que es pot abordar molt bé el tema psicològic, i abordarem també el tema físic, i farem exercici físic, i meditació, mindfulness, moltes tècniques que han evidenciat que serveixen per millorar la percepció de dolor. I també el que ens agrada molt és la pedagogia del dolor, aprendre i educar en com es produeix aquest dolor a nivell cerebral, i de quina manera, a través de les neurociències, podem explicar això per comprendre millor què és el que ens passa, i a través d'això millorar en tots els aspectes. Hi ha esperança, hi ha moltes coses a fer amb el dolor persistent.